l'assemblea constituent perquè la de 2012, va ser quan va començar la guerra mediàtica entre Barcelona i Madrid, aquí, abans de Zapata, l'escola de la Seu de l'Anna del Sol per fer el projecte de Rodegas, i després va sortir el govern de la Generalitat i ens tenien el pla de fantàstic per Catalunya. Es va presentar públicament la foto de l'Origí de la Feina i el govern de la Generalitat oferint obrir les portes de Barcelona World. A partir d'aquell moment ens comencem a veure una mica per veure què és realment això, intentant un discurs posant-se en aquest tipus de turisme de macrocasinos i hotels a macrohotels i macrocomplexes al nostre territori. Integrant una mica a veure què s'està fent, veiem una mica que... O sigui, vam recuperar una mica la història que hi ha hagut de la creació de la Port Aventura, com aquells terrenys on ara estaven destinats per fer la segona World van ser fruit d'una expropiació en 89, com ara que aquells terrenys l'expropiació va ser més gran del que realment necessitava per construir part de mans, van quedar buits, i la caixa es va quedar amb un remanent d'uns terrenys que no sabia què fer-ne, amb un valor baix i bueno, que ara n'estàvem volien fer més coses en aquest lloc. No? La idea és revaloritzar aquests terrenys per bueno, tindre un remanent de poder-los vendre al millor costó i fer un increment de la peu. Hem portat moltes dades perquè, clar, jo soc la Mar, clar, estava mirant quan els havíeu format, no, 2004 i 2016, potser ja feia poc abans, no, nosaltres portem ara mateix 5 anys, si no em diu 4 anys i mig. I en aquests 4 anys i mig hem tingut moments de pujades i baixades, no? I també hem anat en algunes èpoques marcant una cosa l'agenda sobre una mica què estàvem plantejant com a discurs alternatiu a la segona bola, com a contradiscurs al que ens anàvem venent, i altres vegades que hem anat a remolc de, per exemple, ara la tramitació parlamentària. És a dir, tenim uns quants debats a nivell de dir què fem, perquè nosaltres som gent que potser tenim altres vides a banda d'anar seguint les tramitacions parlamentàries a projectes de llei, no? Després, si a més hi podem entrar una miqueta més, com una mica la convivència dels projectes turístics, doncs també implica una sèrie de projectes polítics al darrere que et garanteixin que aquests projectes o megaprojectes turístics pues, poden tirar endavant, no? I en aquest cas pues, nosaltres hi hem trobat i hem hagut de fer una batalla legal que inicialment no havíem previst, no? Bueno, durant aquests 5 anys hem passat moltes coses. Ara mateix les últimes informacions o diguem-ne l'estat de la qüestió ha canviat bastant, i és que bueno, del projecte de 6 casinos ha passat a 2 casinos, s'ha inaugurat fa poc el Ferrari Land, que és un altre projecte que hi havia associat, i ara estan en una tramitació urbanística per canviar tot aquell cos. Després ho vam explicar una mica com això pot tenir uns costos públics que tampoc no s'han explicat en el projecte. I, bueno, una de les coses que més sorprèn caracteritza el projecte potser és el moment en què es presenta, no? Vull dir, això arriba 2012-2013, un ple pic de la crisi, que la idea principal són els 10.000 llocs de feina que s'ofereixen al principi, i es va mantenint la idea dels 10.000 llocs de feina, tot i anava com pots lluitar en un territori ofegat per una crisi contra la idea global que us oferiran d'augment de treball. Això costa arribar a un consens social en aquests punts. No? I bueno, això a poc a poc sembla fins ara l'evolució. Si voleu saber una mica més com està el tema, sí, hi ha preguntes més.